Molt bona nit, benvinguts a Barça TV. Estem a la setmana decisiva d'aquestes eleccions a la presidència del Futbol Club Barcelona i des d'avui dilluns i fins dijous, cada nit a les 9, entrevistarem cadascun dels 4 candidats a la presidència de l'entitat blaugrana. Aquest dilluns comencem amb Toni Freixa, 46 anys, advocat soci del Barça, número 62.778. Apassionat pel Barça i pel futbol, un esport que també practica. Després de 5 anys com a membre de la Junta Directiva, obre un nou capítol a la seva carrera i decideix presentar-se també a les eleccions. El lema de la seva campanya és "Sabem a què juguem, jugues?". Toni Freixa, què tal? Molt bona nit. Bona nit. Com es troba? Molt bé, gràcies. Està sent dura la campanya? No, està sent molt intensa, això sí, però els que tenim i sentim passió pel Barça la gaudim dia a dia. És una oportunitat única poder anar pels llocs i tenir contacte amb els socis, amb els mitjans de comunicació, explicant el que entenem que ha de ser el Barça a partir del proper dia 19 de juliol, després d'haver diagnosticat quines són les mancances que, malgrat el triplet i malgrat una situació que puguem dir generalitzada que tingui el club, és necessari. Quan decideix presentar-se a les eleccions del Barça? Perquè vostè formava part de la Junta. Quan ho decideix i a qui ho comunica primer? En el moment en què el president Bartomeu fa una roda de premsa i anuncia que hi haurà eleccions a final de temporada, la qual cosa és anticipar el final del mandat, oi? Perquè el mandat s'acaba el 2016. En aquell moment vaig veure que alguna cosa havia de decidir jo respecte del meu futur en quant a la vinculació amb el club. Vaig comentar-ho amb un grup de col·laboradors que al final han sigut els meus membres de candidatura i cap al mes d'abril, més o menys, ja pràcticament ho tenim decidit i en aquell moment, a part d'explicar-ho a casa, òbviament, i a la gent estimada, una de les primeres persones a la que vaig entendre que li havia de comunicar per els antecedents d'aquesta junta directiva era el Sandro Rossell. Li vaig explicar i creia que ho havia de fer d'aquesta manera perquè m'agrada ser respectuós i a partir d'aquí vaig estar esperant que en Junta es parlés d'eleccions algun dia, però no es parlava mai. Jo li demanava al senyor Bartomeu si era veritat allò que havia anunciat i sempre deia ja ho parlarem al final, ja ho parlarem al final. Si hagués tingut l'oportunitat que ell ho expliqués en Junta, allò que havia comunicat públicament, també ho hagués comentat als meus companys, òbviament. Diu que li va parlar amb l'expresident Rossell. Què li va dir? Bé, tenim una relació de certa confiança. És evident que ell recolza el senyor Bartomeu perquè són amics i ell suposo que va agrair que jo li digués i va ser una conversa molt ràpida i per part meu molt sincera, perquè a mi m'agrada dir les coses a la cara i creia que amb ell li havia de comunicar. Parlem de les enquestes perquè s'estan publicant aquests últims dies la intenció de vot al soci barcelonista. Sembla que Bartomeu i Laporta, si fem cas i mirem el resultat d'aquestes enquestes, serien favorits a la presidència. Primer Bartomeu, després Laporta, Benedito, l'últim vostè. Què li semblen aquestes enquestes? El desanimen? És que no sé de quina enquesta parlem perquè hi ha una enquesta que pot dir això, hi ha una altra també publicada a l'Esport Online on jo estic segon amb un 30% d'intenció de vot. I quan les enquestes són tan variades jo no me les prenc seriosament. Per mi l'enquesta vàlida és la que jo percebo en el dia a dia i en el dia a dia el que percebo és la gran acceptació dels socis per les nostres propostes. Els propis mitjans de comunicació que estan dient que som la millor candidatura, amb la millor campanya, amb el millor programa. Clar, si això és així, si som els millors, el que he de pensar és que guanyarem. I altres enquestes que també hem vist en altres eleccions que han equivocat radicalment el plantejament, va passar en el 2003, ha passat fins i tot amb eleccions polítiques. Jo crec que moltes vegades les enquestes són el reflexe del que algú que les publica voldria. I això moltes vegades no té a veure amb la realitat. Vostè ha pensat en algun moment ha tingut el mínim dubte d'unir-se a una altra de les candidatures? Mai. Per enfortir el seu projecte? Mai ha tingut el dubte. Mai, perquè el motiu pel qual vaig decidir presentar-me és perquè em diferencia molt el concepte de club que jo entenc que el Barça ha de tenir respecte de qualsevol altre plantejament dels que existeixen. Si jo cregués que el club en mans del senyor Bartomeu o del senyor Laporta està en bones mans, no em presentaria. Per tant, seria un contrasentit ara incorporar-me a qualsevol d'aquests projectes amb un model de club
per començar presidencialista i per continuar sense cap confiança en la Masia, com és el cas del senyor Bartomeu, que només està pendent de fitxar jugadors. Nosaltres hem presentat amb el nostre projecte un projecte esportiu basat en blindar l'excel·lència de la Masia i hem explicat com ho farem i amb quins professionals ho farem. De fet, ja he conviscut amb el senyor Bartomeu i ja he vist quin és el seu model esportiu, que hem passat d'un director esportiu a una comissió i ara ell diu que el Luis Enrique serà el màxim responsable del futbol, amb 2 secretaris tècnics per sota, és un model nou. Ell jo crec que és el continuisme en la improvisació i nosaltres tenim la voluntat de fer una comissió tècnica i tenim les idees molt clares en aquest sentit. Té les idees clares perquè ja ha anunciat molts noms que formarien part d'aquest organigrama: José Mari Vaquero, Miquel Àngel Nadal, Quique Cárcel. Per què aquests noms? Quina funció tindran? Com vol que estigui gestionat aquest organigrama tècnic? Nosaltres ja hem explicat que el model i l'estil de joc que volem que es jugui en el club, en la Masia i en el primer equip, és aquell model que ens ha fet grans sempre, és el Barça de Laureano Ruiz en quant a la Masia, Johan Cruyff, Pep Guardiola, que millor que comptar amb José Mari Vaquero i Miquel Àngel Nadal, José Mari per fer de màxim responsable del futbol professional, Miquel Àngel Nadal com a secretari tècnic, tots 2 deixebles de Johan Cruyff al Dream Team, per tant, plenament identificats amb aquest model i estil de joc. El Barça B, que com tots sabem, malauradament ha perdut la categoria, Quique Cárcel, que també va ser deixeble de Johan Cruyff en l'època que ell va ser jugador del club, ha fet una gran feina a l'Hospitalet i actualment al Girona i creiem que coneix molt bé el futbol català i a aquestes incorporacions hauríem d'afegir la d'Antonio Sánchez, màxim responsable del futbol formatiu, que també és deixeble de Laureano Ruiz, d'aquests entrenadors vocacionals que sempre han format nens i que creiem que serien elements molt importants, respectant, òbviament, tots els tècnics que actualment té el club, perquè el que volem és dotar-los d'una eina que sigui capaç d'aconseguir aquesta excel·lència a la Masia i que la nostra base del primer equip siguin jugadors de la casa. Ens hem d'adonar que l'últim jugador consolidat al primer equip provinent del planter és Sergio Busquets, que ja té 27 anys, que els jugadors del planter no acaben de quallar, que molts surten, que hem perdut fitxes del primer equip de jugadors provinents del planter, que abans eren 17 i actualment són 12, i sentim, per exemple, que Pedro ara ha baixat la clàusula, sentim que Bartra baixa la clàusula, sentim que Thiago Alcántara no només baixa la clàusula, sinó que decideix marxar. Jo crec que el futur, estratègicament parlant del primer equip del Barça, si volem que estigui identificat amb la Masia, que és el nostre segell d'identitat, ara mateix el tenim en perill. I això nosaltres ho hem detectat i el nostre model esportiu és molt diferent del senyor Bartomeu. No, queda clar que la Masia, a més, és una de les pedres angulars del seu programa. Per què parla tant de Laureano Ruiz? És una persona que vostè té molt en compte, un conseller, vol seguir els seus consells, el seu model, la seva filosofia. Quin vincle té? Perquè crec que també va ser entrenador seu al futbol base. Tots els que l'hem conegut, i a la casa tenim molts tècnics que l'han conegut, i exjugadors, membres de l'agrupació de veterans, el propi Joan Vilà, el nostre responsable de metodologia, també l'ha conegut. O sigui, qualsevol persona que ha tingut el privilegi de conèixer-lo sap que estem parlant de la persona que més sap de futbol formatiu, diria al món. Segurament no tinc tots els elements per dir al món, però per vostè al món, no? Però a Espanya segur, així reconegut. I ens aniria molt bé si apliquéssim a la Masia el seu model de joc, d'entrenament, de detecció de talent, evidentment amb els tècnics que correspongui executar tot això, perquè Laureano ja és una persona que té una edat, integraria el nostre comitè de savis com a màxim responsable, seria com un conseller, seria com un ideòleg, però jo em sento molt tranquil i l'equip que lidero ens sentim molt tranquils tenint-lo amb ell, que al final els seus ulls i el seu cervell, amb l'experiència que té, és un tècnic que tota la seva vida s'ha dedicat a formar jugadors i ha obtingut molt èxit amb que molts jugadors per ell entrenats han arribat a l'elit i al final és el pare de la nostra Masia. L'origen de la nostra Masia és Laureano Ruiz. Per tant, estem parlant de les essències del Barça. Un dels aspectes que caracteritza el seu programa és que vostè anuncia i defensa que tots els membres de la seva candidatura són persones que viuen molt intensament el futbol, que saben molt de futbol. Si vostè arriba a la presidència del club, quin tipus de president serà vostè? Vostè vol delegar totes les funcions a
en els tècnics, vol tenir un president que pugui decidir, uns directius que sàpiguen molt de futbol i també tinguin aquesta capacitat de decisió, vol intervenir en les decisions del club a nivell esportiu? Que ningú s'espanti, que ningú Volem s'espanti. saber-ho. Per això li Que ningú preguntem. s'espanti. Nosaltres l'únic que diem... Però oi que ho ha dit, això? Sí, sí, però ara ho explico perquè, i t'agraeixo la pregunta perquè així puc explicar-ho millor perquè s'entengui. Jo crec que un directiu del Barça, sigui president o no, ha de conèixer els diferents àmbits de gestió del club, oi? És normal que... Tots entenem com a normal que un directiu que en la seva empresa porti temes de màrqueting pugui aportar el seu criteri de màrqueting a la gestió del club, oi? És així. Doncs el futbol és molt important en aquest club, obvi. Futbol Club Barcelona és perquè el futbol és el principal i a partir d'aquí ve tota la resta. Nosaltres entenem que els directius, si tenim criteri futbolístic, perquè ho hem viscut, perquè hem estat a prop, perquè sabem el llenguatge que parlen els jugadors, perquè hem conviscut amb exjugadors, amb entrenadors, jo mateix tinc molta relació amb l'agrupació de veterans, serà molt més fàcil que ajudem els tècnics, que els ajudem, que amb el nostre criteri puguem fer la seva feina més còmoda. El model que jo he viscut en aquesta Junta, amb el senyor Zubizarreta allunyat de la Junta, amb la delegació absoluta de les decisions i sense que la Junta en fos coneixedora, crec que no va ajudar en res a aconseguir els objectius. Els directius mai intervindrem en el sentit que la gent pugui interpretar que decidirem nosaltres o que nosaltres, per la nostra pròpia iniciativa, anirem a fitxar un jugador o li donarem la baixa a un altre o fins i tot que farem una alineació. Però estic segur que els tècnics agrairan tenir jefes, entre cometes, junta directiva, que els entenen bé, amb els que es pot parlar i amb els que conjuntament es pot decidir el millor pel Barça. Li he de dir una cosa, senyor Freixa, digui'm si m'equivoco o no, és possible que hagi canviat una mica la seva imatge? Perquè nosaltres el coneixíem sobretot com a portaveu, secretari portaveu de la Junta Directiva, una persona seriosa, potser una mica distant amb els mitjans de comunicació, parlant sempre de temes jurídics, i ara, en canvi, veiem un Toni Freixa molt futbolero, amb la seva campanya potser més proper. És així? Se sent més còmode en aquest rol? Ha canviat o no? És una percepció que potser és incorrecta, li pregunto. No, òbviament tinc un rol diferent, això és així. I el rol que Però tenia... és possible, li ha dit la gent això? Bé, sí, m'ho diuen, però esclar, jo abans desenvolupava el rol que la Junta Directiva m'havia encarregat. Clar. O sigui, al senyor Rossell li anava molt bé tenir un Doberman, diguem-ho així, no? Li anava molt bé, a ell no li agradava... Vostè creu que era un Doberman? No, sí, ja li agafo el que vostè diu, oi? Endavant. O sigui, el senyor Rossell, a ell no li agradava parlar, a ell no li agradava afrontar les qüestions davant dels mitjans de comunicació i a la Junta Directiva en general li anava bé que una persona com jo, que crec que sé expressar-me, sortís davant dels mitjans a parar els cops, bé, a comunicar, primer, òbviament, però ja sabem tots com funciona la roda de premsa, que hi ha preguntes, que les preguntes pretenen obtenir segons quines respostes i la meva funció era aturar això. És com quan jo soc advocat de professió, si veniu a veure un judici meu, faig un paper similar. Allà quan em poso la toga no soc massa amable tampoc, perquè estic defensant els interessos. Ara, bé, no és que sigui una altra persona, jo sóc així, òbviament, no em costa gens comportar-me d'aquesta manera, i en quant al perfil futboler, esclar, he estat en una junta on la meva experiència i els meus coneixements de futbol mai s'han considerat, mai s'han tingut en compte, perquè altres persones han volgut tenir-ho ells i bé, jo he acceptat el rol que m'han adjudicat i ara puc parlar lliurement, ara em sento alliberat. Sí, de fet vostè, m'han dit els que el coneixen, que sap molt de futbol, que li fan preguntes o trivial i vostè és capaç d'encertar fets històrics amb un 90% de memòria. Si li pregunto jo per un partit de futbol que recordi o el partit que... Ara em vol examinar, no, sí, no, i tant. Volem parlar d'altres coses, tenim moltes coses per parlar. Però hi ha algun partit que l'hagi marcat? Vostè que és tan apassionat del futbol? Home, hi ha molts, no sé, si m'he de remuntar molt, recordo aquell 6-1 del Barça al València amb 5 gols de Clares, que el gol del València el va fer Lobo Diarte de penal, i que Amarillo, que va fer el gol des de fora de l'àrea,
va ser el gol reconegut com el millor gol al futbol europeu. El córner el va picar el Charly Reixac i Amarillo des de fora de l'àrea va empalmar de volea, per exemple. Dels anys 70, seria algun dels primers partits que vostè va veure? Això seria l'any 77, 78... Però vostè es va fer soci del Barça tard. Sí, em vaig fer tard perquè el meu pare no ho ha estat mai, malgrat és barcelonista, i jo anava al camp sempre com podia, oi? O em portava el meu pare perquè alguns carnets que podíem tenir, algun veí, algun amic, sempre em buscava la vida, jo pràcticament m'he faltat mai al camp, i al moment que vaig acabar d'estudiar sí que vaig pensar que volia ser soci i em vaig fer soci. Quan s'ho va poder pagar. Tornem al seu programa. Hi ha novetats, alguna petita novetat sí que hi ha a la seva candidatura, i és que vostè avui mateix s'ha reunit amb els representants de la precandidatura Seguiment Futbol Club Barcelona, que va quedar molt poques signatures a passar al tall per poder proclamar-se candidats de forma oficial. Han mantingut una reunió i a quines conclusions s'ha arribat? Ha estat una trobada molt agradable i de contingut, de posar en comú els elements en què coincidim, que en el seu cas ells, com sabeu, tenen dues peticions i nosaltres també les tenim recollides en el nostre programa, i per tant a la conclusió que hem arribat és que ells se n'adonen que coincidim i hem formalitzat un document que recull un compromís per part nostra de no només dir-ho en campanya, sinó evidentment portar a terme allò que ja estem expressant. És una manera de formalitzar que en el cas que sortim escollits portarem a terme tant el sistema d'animació a l'estadi amb els focus i aconseguir millorar aquesta animació i tenir l'agència de viatges pròpia per als desplaçaments i per fer-los més còmodes i sobretot més assequibles als nostres socis i aficionats. Que són les dues iniciatives, l'animació, que vostè vol proposar que hi hagin diversos, i aquesta agència de viatges. És que viatjar amb el Barça, desplaçar-se és molt complicat i resulta molt car, senyor Freixa. Això es pot canviar? Sí, es pot canviar amb voluntat, es pot canviar amb estructura i amb recursos. Esclar, ara em diu la gent, m'he volgut apuntar a Tbilisi, a la final de la Supercopa d'Europa, i s'han cancel·lat els xàrters perquè no viatja la gent. No viatja la gent perquè el viatge d'anada d'un dia són 700 euros. Per això li pregunto, això ho podrem canviar? Ningú pot guanyar diners amb això, sí, amb voluntat i recursos. El club ha d'invertir en els desplaçaments dels seus socis i, a més, s'ha d'ocupar de la gestió del viatge perquè quan algú es troba amb una dificultat no hagi de trucar al telèfon d'una agència de viatges. El soci del Barça ha de poder parlar amb algú del club que es preocupi de la gestió, de la logística del seu viatge i que s'asseguri que episodis com el de Berlín, amb els nostres seguidors hores en un hangar esperant a veure a quina hora han de viatjar, com a mínim que siguin atesos. Ja se sap que una logística de 20.000 persones és molt difícil portar-la a terme i això es comprèn. Sí, però Berlín va ser dur, La tornada, dic que jo també hi era, i la tornada a Berlín va ser molt dura. Esclar, quan l'objectiu del club és delegar la gestió per no ocupar-te'n, perquè és molt més còmode que ho faci un altre, i prioritzes l'obtenció d'ingressos, estàs equivocant l'esquema. L'esquema ha de ser ocupar-te'n tu, perquè els socis són socis del club, i no voler obtenir ingressos, i el benefici que, òbviament, l'operador de torn hagi d'obtenir, perquè això sí, quan contractem un operador perquè organitza un viatge, ell s'ha de guanyar la vida, però això és una inversió que ha de fer el club perquè és inversió en els seus socis. Li vull preguntar per una frase que he llegit que em sembla que és portada a l'Esportiu, que vostè diu: jo seria un Laporta amb seny. Què vol dir això? Això, els periodistes, trobeu el titular, surt d'una conversa... Expliqui'm. Què vol dir? Surt d'una conversa general en una entrevista i al final és veritat, si jo penso quin és el meu perfil personal, me n'adono que amb el senyor Laporta el sentiment, la rauxa, la passió pel Barça, el caràcter futboler, el Barça aquest de Cruyff, de Guardiola, ho tenim en comú. Jo no tinc cap dubte que el millor Barça de la història va ser aquell, ho pot tornar a ser ara per títols, però que aquell Barça ens va enamorar i que és allò a lo que hem de jugar. Per tant, des del punt de vista futboler i també de personalitat, crec que tenim molts punts en comú. Li afegeixo amb seny perquè crec que jo el tinc i ho deixo aquí. Què seria el primer que faria si el soci decideix aquest dissabte que vostè ha de ser el nou president de l'entitat? Què és el primer que faria? Aquella mateixa nit
celebrar-ho amb els meus companys, òbviament. Molt ben fet. Després de setmanes de feina. Sí, esclar. L'endemà ocupar-me de la gestió immediata del club. Òbviament el primer que m'agradaria fer és anar a veure els jugadors, anar a veure l'entrenador i posar-me a la seva disposició. Sé que estaran en aquell moment a la gira i hauré de desplaçar-me, òbviament, immediatament. I una de les primeres decisions que m'agradaria gestionar, i conjuntament amb ell, és l'homenatge a Carles Puyol, que crec que és un emblema del nostre club, una llegenda, que em va saber molt greu com va marxar en el moment en què es va acomiadar Andoni Zubizarreta. Sí que se li va fer un acte d'homenatge aquí a aquest auditori, però em refereixo que el públic el pugui ovacionar com es mereix amb un partit d'homenatge. I ell voldria? Perquè el Carles sabem que està més còmode... Jo li proposarem la Junta Directiva, perquè crec que els nostres emblemes, les nostres llegendes, els nostres exemples, perquè el Carles Puyol és un exemple pels nens, per tothom, del que ha de ser un jugador del Barça, mereix el reconeixement màxim. Puyol és un futbolista de caràcter que ha calat entre l'afició, vaquero, que és una de les persones amb les quals vostè està treballant en la seva candidatura. Vostè aposta per José Mari Vaquero, també va tenir en la seva època la capitania i aquell caràcter, no? Esclar. Per això ha comptat amb ell. Sí, perquè no només és una persona, un jugador que en l'època que jugava era com la prolongació de l'entrenador en el terreny de joc i des del punt de vista tàctic coneixia perfectament. Aquella passada enrere de Vaquero era una passada per donar-li velocitat al joc. Que molts li criticaven. Sí, però era per donar-li velocitat al joc. Ja està passant. Hi havia 4 línies sempre i el passe anava de la primera a la tercera, que era Vaquero, que la passava cap a la segona i la segona a la quarta. O sigui, era la manera de fer arribar la pilota a la punta d'atac ràpid. La gent no entenia aquell passe, però Vaquero era molt intel·ligent i ho sabia fer. Però no només tenia aquesta faceta tàctica de conèixer perfectament quin és el dibuix i el sistema de joc, sinó la personalitat, el lideratge, el que precisament nosaltres entenem que li manca una mica institucionalment al club. I ara aprofito la figura de Vaquero per dir-ho. Crec que cal a la presidència un lideratge que fins ara no hem tingut. Ens queden molt pocs minuts, estem a punt d'acabar. Ràpidament li pregunto per l'Espai Barça, que és un dels temes també d'aquesta candidatura. Vostè com a directiu, em sembla que va ser un dels directius que més va viatjar per poder explicar aquest projecte als socis. Què farà amb l'Espai Barça? Mantindrà el que ja sabem, el que ja s'ha explicat? El vol canviar d'alguna manera, a la seva manera? L'ha repensat? El replantejarà? No, va ser una decisió, com tothom sap, adoptada en referèndum. Els socis han aprovat aquesta idea que s'ha de poder executar. De fet, ja s'ha començat a executar amb l'adjudicació del mini-estadi a l'última reunió de Junta Directiva i que actualment hi ha el concurs d'arquitectura convocat. Jo crec que el nostre estadi ha de ser de primera línia, de primera generació, modern, amb comoditats, amb accessos, que l'Espai Barça estigui integrat dintre del barri, que puguem tenir un Palau Blaugrana com l'Eurolliga exigeix. Bé, tot això és una necessitat que ningú pot discutir. Nosaltres el volem portar a terme sempre i quan comptem amb el pla de finançament que es va projectar, que passa per vendre el cognom de l'estadi per 200 milions d'euros i que això ho hagi aprovat l'Assemblea. Per tant, ho volem fer sempre i quan tinguem els recursos i aquests recursos provinguin del preceptiu acord que l'Assemblea de Compromissaris ha d'adoptar i que tothom tingui molt clar que aquí el que la Junta Directiva té és una autorització d'invertir com a màxim 600 milions d'euros. Cap Junta Directiva... És que existeix la por que aquesta inversió finalment sigui més gran i acabi hipotecant l'entitat blaugrana. Però això determinaria la responsabilitat de la Junta Directiva perquè no estaria autoritzada. Això no és una autorització genèrica i amb un pressupost obert. Els socis van votar a favor d'una idea amb un pressupost màxim de 600 milions d'euros. Cap junta directiva, ni la que presideixi el senyor Bartomeu si guanya, la que presideixi jo, la que presideixi el senyor Benedito, tindrà l'autorització per invertir €1 més. Per tant, el que haurem de fer és fer-ho possible perquè crec que és el que el Barça necessita amb responsabilitat.
I acabem, vostè, Qatar creu que és una etapa que potser ja ha finalitzat i buscaran alternatives, és així? És així. Manté això? I ja per acabar, m'agradaria saber molt breu, 10 segons per cada resposta. Primer, què farà el dia de reflexió, la jornada de reflexió aquest divendres? Què és el que farà? I després m'agradaria que pugui enviar un últim missatge al soci. Però què farà aquest divendres? Jornada de reflexió, per tant. Crec que he d'anar a recollir un dels meus fills, que està en un campus de futbol. Ah, sí? Perquè són bessons i juguen els dos. Sí, juguen els dos, sí. Encara sortirà... Un dels dos està al campus, l'altre no ha pogut anar perquè ha tingut una petita complicació amb els estudis i no ha pogut anar. Però un dels dos l'aniré a recollir i a més també aprofitaré la jornada de reflexió per jugar a futbol, que tenim previst fer un partidet abans de la candidatura i passar una estona agradable. D'aquesta manera, fent esport és com millor pots desconnectar de la situació, no? I ara ja li demano per acabar si pot acabar d'enviar un missatge breu al soci per mirar que el voti aquest proper dissabte a les eleccions. Bé, és molt fàcil. Sentireu, socis, que les dues candidatures favorites són dues que apareixen al capdavant de l'interès mediàtic, de l'interès de les enquestes, però jo crec que estem davant de l'ocasió única d'escollir el millor equip, el millor programa, la millor proposta, i estic convençut que si escolteu i llegiu el nostre, us adonareu que és precisament el que necessita el Barça. Per tant, l'únic que us vull demanar és que ho madureu, que ho penseu, que voteu reflexionant què és el que li convé al Barça i que tingueu molt present que el vot útil també és el nostre. Gràcies. Queda clar. Doncs moltes gràcies. Toni Freixa, candidat a la presidència del Futbol Club Barcelona i un dels candidats que vol guanyar el seu partit aquest dissabte. Gràcies, molta sort. Gràcies. Bona nit. Moltes gràcies.